El projecte M.Edu Tàrraco Medieval dona l'oportunitat per conèixer uns punts emblemàtics de la ciutat que fins ara no te n'havies adonat que hi eren. Estem molt acostumats a Tarragona romana i la Tarragona medieval sembla la gran desconeguda per la ciutadania i per l'alumnat. Això va ser un party. Fer aquesta activitat va ser com valorar una mica més el que tenim a la nostra ciutat. Crec que és una forma pràctica d'aprendre. És molt positiu que vegin que tot aquest treball que hem fet al final es materialitzi en un joc. Els responsables del projecte van ser un punt de suport important perquè ens va dotar de molts recursos per portar el projecte a l'aula, com enfocar-ho des de diferents matèries, i també és un punt d'intercanvi amb els altres docents que formen part del projecte, on realment pots resoldre dubtes o compartir experiències. És un projecte molt transversal perquè participa la meva companya, la Laia, que és de Tecnologia. Jo no soc docent de Geografia i Història i vaig poder fer el projecte perfectament. Pot entrar des de llengües perquè hem d'elaborar un text. Matemàtiques amb la geometria que hi pot haver, per exemple, el rosetó de la catedral. Des de qüestions de dimensions, qüestions de formes geomètriques. La tecnologia, l'educació visual i plàstica, les llengües. La recerca per part de socials. Oficis, personatges, sistemes constructius, totes les matèries hi tenen cabuda. És a dir, és una forma de treballar molt viva, molt interdisciplinari i molt atractiva a la vegada. A més de primària i secundària. O sigui que és un projecte que s'adapta als diferents nivells. El fet que tecnologia o socials o matemàtiques s'imparteixin a tots els cursos gairebé fa que ho puguem treballar en molts nivells, de forma no només interdisciplinar, sinó també internivell. Que a més s'ha treballat amb grups cooperatius o col·laboratius. Primer havíem de fer una foto al monument. Perquè no podem agafar d'internet per drets d'autor. Es geolocalitza el punt en concret. Aquí havíem de buscar les coordenades. S'han descobert personatges importants. I havíem de buscar al final informació i a partir d'aquella informació crear preguntes. És supervisat per l'àrea de socials per veure que la informació sigui la correcta. I a nosaltres ens va tocar l'Hospital de Santa Tecla. Igual que de vegades la Tarragona medieval queda amagada, també queda una mica amagat el que és la història del port, el que ha significat el port per Tarragona, des del primer port natural d'època romana fins al port industrial amb una capacitat de càrrega immensa com el que tenim ara. Tothom pot descobrir tot aquest patrimoni que tenim. El que m'agrada més va ser trobar les coordenades. Crec que fa que aprenguem més i se'ns quedi més a la memòria. Jugueu aquest joc.